bon dia a tots i totes, gràcies per venir. Abans dir-vos també que després, si podem, ens agradaria fer alguna foto a fora. No volíem fer la roda de premsa aquest cop a fora com una altra vegada, perquè ja va ser prou calorós el tema i ara estem encara pitjor, no? Però bueno, si després podem fer algunes fotos. De fet, com ja es vam anunciar fa unes setmanes, la nostra companya, la Núria Gibert, actual tinent d'alcaldia de Drets Socials, doncs va ser regidora. Vull aprofitar també per agrair també públicament la feina que ha fet al capdavant d'aquesta àrea i bueno, tot el, jo crec que t'hi has deixat la pell, i també en lo personal crec que és d'agrair tot l'aprenentatge que he pogut fer aquests 3 anys amb tu al costat, no? Però bueno, també us vam explicar que era una decisió eminentment política i que ens és natural a la CUP. Nosaltres entenem que la participació política institucional l'entenem des del col·lectiu, i llavors, per entendre-la des del col·lectiu, creiem que és necessari plantejar-nos uns relleus en el que és la feina institucional. Per què això? Perquè entenem que la responsabilitat a la institució, en el nostre cas, com a CUP, no pot dependre exclusivament d'unes poques persones, perquè és important també socialitzar tot el coneixement que aquí adquirim per bé del projecte col·lectiu i també per bé del nostre programa i de la transformació social que al final volem implementar, doncs, també des de la lluita institucional, no? Per això creiem que és un relleu que és natural, que no és la primera vegada que el fem a la CUP, i per això mateix, doncs, ens trobem també avui en aquesta sessió d'explicar-vos la persona que entrarà per cobrir aquesta vacant, com qui diu. Entenem que al final, com més persones passin per la institució, també el nostre projecte és més coral, i al final no deixa de ser un projecte amb el que fa ara 3 anys vam decidir entrar a governar, amb la mirada posada en millorar les condicions materials de la gent de Sant Cugat. Creiem que aquesta és la idea de fons amb la que treballem cada dia i fins a l'últim dia de mandat i que ens toqui estar aquí, i creiem per tant que és important que vagin passant persones del nostre col·lectiu, del nostre projecte, per poder impulsar amb més força i més coralment, doncs, aquesta voluntat de millorar les condicions materials dels nostres veïns i veïnes. Dit això, qui entrarà com a regidor un cop sigui efectiva la renúncia de la Núria serà el company Oriol Sánchez. Com heu vist, evidentment, ell formava part de la nostra llista electoral el 2019, és un company de l'assemblea de la CUP ja des de fa anys, també ha tingut participació en d'altres espais i moviments de la ciutat els darrers anys. Ell ja, en tot cas, us explicarà una mica des de la seva vessant. També és en lo professional, que això també sempre es comenta, i és sociòleg i analista de dades, per professió i vocació, diria, i també explicar-vos que hem estat treballant en aquest relleu intensament, no? De la mateixa manera que l'altra vegada us vam explicar que ja teníem una decisió presa al respecte de la Núria, la tinència d'alcaldia de Drets Socials, doncs ja estàvem treballant en aquest relleu. De la mateixa manera amb l'Oriol, no entra de nou, entra amb coneixement i bagatge, perquè així ho estem treballant amb ell des de fa temps. Bueno, dit això, l'Oriol entomarà reptes que encara ens queden fins a final de mandat. Jo crec que és interessant insistir en aquesta idea, perquè el preelectoralisme a nosaltres no ens agrada. Hem tingut l'oportunitat històrica d'estar al govern de la ciutat i poder impulsar aquelles polítiques que creiem que sí milloren les condicions materials de la gent de la ciutat, i sobretot de la gent que més ho necessita, una ciutat que sabem que és complexa de viure i econòmicament parlant, i l'Oriol entomarà també aquest repte de seguir treballant fins l'últim dia de mandat. Dit això, jo, Ori, et passo la paraula, et presentes, i després qualsevol cosa, doncs, resolem dubtes o preguntes. Vale, pues moltes gràcies, Marco, per aquesta introducció. Simplement remarcar una altra cosa: el relleu és polític, però el relleu també hem pogut fer-lo amb rigor i amb temps. Per què? Doncs perquè, com ha dit el Marco, hem vingut aquí a fer feina, hem vingut a treballar fins l'últim moment, i per tant, volíem sempre, des del principi, que aquest relleu no influís o no penalitzés les polítiques que s'estan fent fins ara, les que ja s'estan implementant i les pendents per implementar, per les quals lluitarem fins l'últim dia, i per tant, doncs, el que hem volgut és que
que això no repercuteixi en la feina que s'estava fent. Vale? A banda d'això, i abans d'entrar a comentar què és el que jo assumiré, vale? Voldria agrair, òbviament, com no a la Núria, òbviament, com no també a, les, a la Lourdes i al Marco per l'acollida i a tot l'equip, i a, òbviament a l'assemblea per la confiança dipositada, no? Perquè això ha sigut una decisió presa en assemblea, com acostumem i com ja sabeu que fem aquestes coses a la CUP, vale? I que jo assumeixo amb responsabilitat i amb compromís. D'acord? També és veritat que aquest també és un bon moment per fer aquest relleu. Vale? Hi ha moltes polítiques que s'han implementat, hi ha moltes polítiques que hi ha, tot i aquest mandat tan estrany i tan, tan estrany i tan particular, doncs s'ha pogut fer molta feina, ja s'ha vist quan s'ha repassat i quan s'han fet notícies sobre el grau de compliment de l'acord que vam fer amb el govern, que per això vam entrar, per complir aquest acord, no vam entrar per cap altra cosa que no fos fer polítiques actives i fer polítiques decidides i per complir amb el nostre programa, amb el nostre compromís amb la gent. No? Aleshores, és un bon moment perquè precisament s'han complert moltes polítiques i les que queda per fer s'ha d'acabar de donar aquest últim impuls per maximitzar la feina que hem pogut fer fins a l'Ajuntament, dins de l'Ajuntament, perdó. Dit això, jo assumiré les regidories que tenia el Marco, jo assumiré Participació i Joventut, dues regidories doncs, que realment han fet molta feina, han treballat molt des del principi, quan vam entrar, des del principi de mandat, des de la CUP vam voler explícitament i políticament que aquestes regidories agafessin molt de pes i per també pal·liar un greuge històric, no?, que ha tingut aquesta ciutat, vale?, i donar més entitat a aquestes polítiques responent precisament a aquesta necessitat històrica que vam detectar, no?, de menysteniment o de no priorització. D'acord? Els resultats crec que salta a la vista que han estat molt positius, que s'ha fet una gran feina per part de, doncs per part del Marc, òbviament, i per part de tot l'equip de treball i de la gent que treballa aquí a l'Ajuntament, i així seguirem, vale? Seguirem insistint en aquesta línia. Aleshores, des de Participació seguirem aprofundint doncs, en els consells de barri, vale? Com a primer i principal espai de presa de decisions i com a espai de polítiques comunitàries. També seguirem desplegant el programa de barri, com ja sabeu, a cada barri, i arrelant els pressupostos participatius a les necessitats dels veïns i les veïnes. D'acord? Amb joventut també el que volem és acabar d'implementar el Pla Local de Joventut amb un compliment a dia d'avui del 80%, volem que sigui superior, vale? I seguirem potenciant aquestes polítiques que donen respostes a un col·lectiu amb una idiosincràsia pròpia com és el jovent, amb unes necessitats i unes inquietuds genuïnes. Per tant, venim aquí, com es diu vulgarment, no? Si algú funciona no ho toquis. Per tant, com que això està funcionant, com que està funcionant i està demostrant que està funcionant bé, doncs insistirem i continuarem treballant en aquesta línia. Per tant, tinc la sort, en aquest cas, us puc dir que el Marc em deixa un bon escenari per continuar treballant, com la Núria deixa un bon escenari al Marco per continuar treballant fins l'últim dia i per maximitzar les polítiques públiques que podem fer des de la institució cap a aquells que creiem que als qui ens devem. No? I fins aquí una mica la presentació. Qualsevol pregunta, qualsevol dubte, us el mirarem de respondre entre totes. Sí, deia Marco que havies participat en molts moviments socials. Jo et tinc ubicat en l'Assemblea de Drets Socials, segurament són altres. Quins diries que són aquells moviments en clau local? En clau local? Sí. Jo vinc aquí al 2012. Vale? Aleshores, jo ja venia de participar en diferents associacions tant estudiantils com polítiques a nivell local, al poble d'on jo he nascut, i també a altres espais. I aleshores aquí concretament doncs, amb l'Assemblea pels Drets Socials, amb les mobilitzacions del 1 de maig, vale, que vam començar a muntar des de l'Assemblea, també amb Cal Temerari, no només a nivell de cuina o de taverna, sinó també a nivell de projecte, i algun altre que em deixo pel camí, que ara mateix em pides desubicat, i des del 2013 doncs, estic a la CUP. Quan es fa efectiva la teva presa de possessió? Perquè entenc que en el proper ple és quan ella renuncia, però no és quan tu la fes possessió. El següent, el 18 de juliol. Sempre quan la Junta Electoral sí, clar, tingui la bondat d'agilitzar els tràmits. La
del partit deixaràs de ser tu, Núria, i passaràs de ser Marco? Això és així? Això és així. I candidat? Això ho deixem per la següent etapa. Ja sabeu que el nostre projecte és col·lectiu i que fem les llistes pensant en un equip de treball i en un projecte polític i no en un cap de llista. I no us el presentaríem aquí, en aquesta sala? Fem més artificials. Sí, però no és lícit. Sí, sí, és lícit. Mola la cara d'atrapella el teu avi. No hubiera podido colar nunca con esa cara. No tenía mucha esperanza. Pero sí que lo hemos preguntado. S'ha de fer check. Una mica, Oriol, els principals reptes que en Tomàs, la presa ja es farà de continuïtat perquè està fent bona feina. Sí. Sí, a nivell de participació hi ha tot el tema dels pressupostos participatius del 22-23, vale? Hi ha el tema de continuar desplegant el projecte o el programa de barri, vale? També hi ha tot el tema dels educadors de carrer, que això també està, bueno, està més a cavall amb joventut, vale? Però és una cosa que s'ha lluitat molt i en la qual en els propers mesos podrem materialitzar, vale? I aleshores a joventut doncs també una mica continuar amb tot el tema del Consell de Joves i que no és de joventut però és de participació, i el compromís que vam assumir de l'Assemblea Ciutadana, de convocar una Assemblea Ciutadana abans que s'acabi el mandat. A part de, com comentava, doncs, anar desenvolupant el pla local de joventut. Si teniu cap més qüestió. Doncs...